Després de les edicions de 1497 de Llop de la Roca i de 1513 de Jorge Costilla, l'obra Vita Christi es va tornar a imprimir per tercera vegada en Barcelona el 20 d'abril de 1527, corregit amb les cotacions novament tretes en los marges. La importància de la Vita Christi de Sor Isabel de Villena es reflecteix en el fet que es van imprimir fins a 3 edicions des de 1497 fins a 1527. L'impressor de la tercera edició, Carles Amorós, és un dels més importants de Barcelona, on el trobem ja en 1498. La seva producció es caracteritza per la varietat de tipus utilitzats i els seus llibres mostren l'evolució des de l'estil incunable fins al renaixentista. La seva marca tipogràfica, que podem trobar a la portada i al colofó, és un escut amb inicial ARL aguantat per 2 grius i als peus un gos. L'edició de 1527 està impresa en format foli i escrita a 2 columnes amb tipus gòtics. La magnífica portada, a 2 tintes roig i negre, mostra una orla que emmarca l'escut abacial de l'autora. L'escut està dividit per una part per les armes de la Casa d'Aragó i per l'altra per les dels Manuel, mà alada amb espasa i lleó rampant, que la família havia heretat a través del feu de Villena. Al llarg del llibre destaquen els nombrosos gravats xilogràfics representant detallades escenes de la vida de Crist i les caplletres ornades a l'inici de cada capítol. En esta edició, les 42 xilografies incloses van des del naixement de Maria fins al moment de la seva mort. L'exemplar conservat a la Biblioteca Històrica de la Universitat de València és un exemplar rar, ja que se'n coneixen molt pocs en Espanya. Es troba complet i en molt bon estat de conservació.